ha estat la inauguració del que s'ha anomenat gimnàs al carrer. Són màquines per fer exercicis destinades principalment per a persones majors. El regidor de Sanitat, Manuel Barceló, ha estat l'encarregat d'obrir l'acte i recordar que esta aposta per la gimnàstica saludable començava ara fa uns anys. Era una necessitat i un complement al nostre programa de gimnàstica saludable. Gimnàstica saludable arrencà en el 2007, en la tardor de 2007, i avui té més de 300 alumnes i pensaven que un parc cardiosaludable podia ser un complement perfecte per a aquest gran programa que ja estava molt arrelat dins de la població. Un gimnàs que compta amb màquines per a 12 tipus d'exercicis. S'han escollit pensant en que les persones que venen ací puguen treballar tots els músculs. La professora de gimnàstica saludable, Marisol, s'encarregava d'explicar el seu funcionament i per a fer-ho comptava amb l'ajuda d'aquells que habitualment participen d'aquest esport. Unes màquines que les han volgut estrenar les persones que assistien a aquesta inauguració. Són màquines que valen per a fer exercici a totes les parts del cos. A esta màquina es treballen les cames sense fer patir les articulacions. Esta altra és per a fer abdominals i encara que pot semblar dura, si els preguntem, per a ells no ho és tant. M'acabo de pujar ara, però m'han dit que va molt bé, molt bé, molt bé. A les bueles, per amainar la panxa i el dolor de rinyons. I així estic tirant-li. Això és de categoria, macho. Això per llevar el dolor del lumbar i la panxeta rebaixar-la és de categoria. Ara hi ha que saber menjar-se una micoteta, tampoc vas anar a lo bruto, tens que anar pues, a lo que tu pugues. Quan en quan canvies els braços així, canvies els braços ahí, o aixina, i de totes les maneres, lo que hi ha que treballar són els lumbars i la panxeta. Així es pot treballar de tot. Esta és la màquina de rem, i en esta altra sembla que Mercedes té algun problema. Jo me toca ficar-me pa cavant perquè si no us continc la garreta curta no arriba. Però bé, per les cames. I a esta altra màquina es treballen les caderes. A esta podem fer exercici per a la resistència del cor. Fins i tot un xicotet massatge a esta altra màquina. Les han provat a totes o quasi totes i cada màquina comença a tindre els seus aficionats. La de les caderes, la del costat, aquella del cantó i ara esta. A veure, a quina m'agrada més. Molt bé, sobretot aquelles d'allà que roden així, és una meravella. I si és així el massatge, bueno, molt bé, de categoria. Me queda estas y aquella d'allà. Las he probado todas. Me gusta mucho aquella de que parece bicicleta, esa me encanta. Esta también de la cadera, de las que... La que menos me gusta, la de relax. Porque encuentro que los rodillos son muy duros y te hacen un poquito de daño en la espalda, pero además me encanta todo, muy bonito. Bien, aquí los músculos para hacer músculos. A mí una maravilla. A mí me van algunas, pero muy bien, vendré muchos después a puchar. Vamos, si es que no está más a ple de gente. He probado esa, que esa me fa molt un relajamiento muy bueno. I esta, que se meneja a la cadera. Les altres ha provat alguna, però jo si no, no puc fer el que vull. Li tinc l'osteoporosi i no puc. Però en esta i en altres que no ha provat, sí que vindré. De maravilla, estupenda, muy bien, para todo. Este gimnàs al carrer és el primer que es fa al municipi. Està al parc municipal, junt a la llar del jubilat. A les urbanitzacions s'han anunciat que se'n construiran de nous. El primer dels parques saludables que volen fer en distintes urbanitzacions també, però bueno, és un centre, està al costat del llarg del jubilat, no sols espera jubilats, però bueno, sí que està pensat, sí que és veritat que el dissenyarem pensant en ells i pensant en la gimnàstica saludable. Una demanda que després de provar les màquines veïnes com Pilar volen tindre a prop de casa. Me parece muy bien, lo que pasa es que me pillan un poco lejos de casa, ¿no? Yo vivo en una urbanización y como no hay autobús para ir y venir y no tengo coche, pero está muy bien. Yo creo que el día que pueda coger alguna vecina o algo, me vendré para acá. Per a totes aquelles persones que com ells vulguen aprendre com funcionen les màquines, s'han de posar en contacte amb el centre social per concertar cita. Lo que vamos a hacer es poner en el centro social un listado de gente que esté interesada, ¿vale? Entonces dejarán su nombre y su número de teléfono y yo directamente me pondré en contacto con ellos y quedaré en un huequecito
en el que podamos pues congeniar varias personas y poder ensenyar este funcionament de màquines. Amb este parc, el que ja no es pot tindre és una excusa per no fer un poc d'exercici cada dia.